Hola, hola! Avui us vull parlar d'aquest producte, magnesi amb potassi. Estem parlant d'una formulació de citrat, tant del magnesi com del potassi. I ara t'explicaré per què és important prendre aquest complement. 1. Ajuda al bon funcionament dels músculs. 2. Ajuda al equilibri dels electrolits. Què vol dir això? Això vol dir que manté una bona activitat de les cèl·lules i això permet que els nostres òrgans funcionin correctament. 3. Disminueix el cansament i la fatiga. 4. Contribueix a tenir més energia. 5. Millora el sistema nerviós. 6. Ajuda a dormir. 7. Millora les rampes. Sí, estàs sentint bé. Si te prens aquest complement, deixaràs de tenir rampes en pocs dies. I fins aquí el meu consell.